Bé, doncs avui iniciem el primer pas d'aquesta excursió, la primera etapa d'aquesta excursió que jo vaig proposar l'altre dia de fer. I jo ja vaig plantejar, diguem, pels que no veu estar presents, les diferents etapes que aniríem cremant al llarg d'aquest trànsit que fem per la història de Catalunya. Vale? I com totes les coses, el millor vaig pensar que el millor era començar pel principi, no? Començar i als principis dels temps a Catalunya. I al principi dels temps, o sigui, aquesta primera part de l'excursió que està prevista, programada, com deia la Maria Teresa ara fa un moment, està aquí posada les dates, està prevista de fer aquests mesos d'octubre, novembre i desembre per veure l'antiguitat, com diu aquí, l'antiguitat i la Catalunya medieval. Aquestes dues primeres sessions, la d'avui i la del pròxim dia, que serà d'aquí 15 dies, val? Estarà dedicada sobretot sobretot no, fonamentalment a l'antiguitat, encara que al final ja entrarem dins de l'edat mitjana, i les altres 4 sessions entrarem dins de l'edat mitjana, amb la qual cosa ja podrem començar a parlar de Catalunya. Ara no, a l'antiguitat no podem parlar de Catalunya. Podem parlar d'un territori que està al nord-est d'una península al sud d'Europa, perquè no hi havia nom. Vale? El nom de Catalunya no existia en aquella època. I llavors, avui, el que pretenc que veiem, parlar molt sumerament sobre els primers pobladors, que formarien part de la prehistòria, però parlarem poca cosa, i després parlar, a part dels pobles ibers, que són els indígenes que vivien aquí, de quins altres pobles van arribar a l'antiguitat a la península ibèrica, anem a dir, vale? I que van afectar a Catalunya, sobretot, com ja veurem en el cas dels grecs. Clar, després, en aquesta època, existien, com ara existeixen també, dues potències dominants en el Mediterrani. En el Mediterrani hi havia dues potències dominants, que eren Roma i Cartago, que se les van tenir com no podia ser d'una altra manera. Com sempre passa quan hi ha més d'una potència que domina, quan hi ha dos, doncs, aviam qui guanya, és allò de fer el pols. I després començarem a veure, perquè el pròxim dia acabarem de veure, quines conseqüències va tenir l'arribada dels romans a Catalunya, al nostre territori, perquè ens va afectar notablement. Vale? Doncs bé, dit això, passarem primer a veure els primers pobladors molt per sobre. A veure, vas o no vas? Ara, la primera presència humana, segons l'arqueologia, es diu que Catalunya, o aquest territori català, està poblat des de fa 1.000.000 d'anys i que mai ha estat sense poblar, sempre hi ha hagut algú per aquí. Bé, això és el que l'arqueologia, diguem, ha intentat demostrar, bueno, i d'alguna manera ha demostrat. La primera presència, la presència humana més antiga que es conserva aquí a Catalunya va ser la presència humana a Talteüll, al Rosselló, vale? amb Francesc Totabel, vale? Al costat de Ribesaltes, per allà a les Corbieres està. Vale? Pues allà es va trobar un home que forma part de l'Homo erectus. L'home, si veiem aquí l'evolució de l'espècie humana, que comença aquí amb l'Australopithecus, Homo habilis, seria aquest, l'home, formaria part d'aquest conjunt d'humanoides, per així dir-ho, vale? Que segons el descobriment, doncs aquest home que es va trobar té 450.000 anys d'antiguitat. Vale? És el vestigi humà més antic que es conserva a Catalunya, bueno, en aquest cas la Catalunya del Nord. A més, també s'han trobat restes de pobles caçadors-recol·lectors que vivien en coves, però
Les més importants, que ara mateix són... A veure, vas o no vas? Ara, ara. Ai, ja puc cap allà. Bé, doncs, què tenim? Al final, la població que va poblar la península ibèrica, no solament Catalunya, diguem, va ser fruit de migracions indoeuropees que es van produir al segle XVII abans de Crist i fins al segle XIII, i que es van establir en els diferents territoris europeus. Pensem que els ancestres humans van néixer a Àfrica. D'Àfrica van migrar a través de l'Àsia Menor pues, cap al continent d'Àsia-Europa i aquí van arribar per aquestes èpoques. No? Llavors trobem jaciments ibèrics, de pobles ibèrics a Catalunya, com les coves de Collbató, que tenen... No, això no va, Bueno, que tenen 6.000 anys d'antiguitat, perdó, del 6.000 abans de Crist. A Banyoles també tenim, a Gavà, a Dosrius, a Juneda, a Gandesa, a Arbeca, tenim diferents jaciments prehistòrics, no, històrics, més que d'història antiga, perquè la història antiga comença a l'any 3.500 abans de Crist, que és quan comencem a trobar vestigis escrits. Escrits. La primera escriptura, ja ho vaig comentar l'altre dia, es va descobrir a Mesopotàmia cap a aquests 3.500 anys abans de Crist. Vale? L'escriptura, com ja vaig comentar, es van trobar, era escriptura, no era en paper, ni en papir, ni en res, sinó en tauletes de fang. Vale? I amb el seu abecedari, tauletes de fang, i els primers escrits que es van trobar eren llibres de contes, vale? Llibres comercials. No hi havia ni literatura, ni poesia, ni res d'això. Vale? Bé, aquests són d'alguna manera, els vestigis més antics que tenim a Catalunya. Bé, llavors, no sé, jo no sé per què no va, bé, llavors ara anem a veure, a part dels ibers, que eren els indígenes, els autòctons que vivien aquí, a la península ibèrica, doncs anem a veure quins altres van arribar aquí, no? Van arribar altres pobles. I els primers que van arribar van ser els fenicis. Els fenicis era un poble que venien de l'Àsia Menor, del Pròxim Orient, de l'actual Líban. Vale? Aquesta gent havien vingut per comerciar, naturalment, perquè eren comerciants, havia vingut una mica pressionats per lo que era l'imperi babiloni i assiri, allà, que els tenien allà contra la costa. La ciutat més important era Tir, i es van veure una mica obligats a buscar els fenicis, a buscar altres horitzons, cap a l'oest. Com eren navegadors, sabien navegar, doncs van tirar. Llavors, el primer lloc que es van instal·lar, aquests fenicis, quan van sortir, va ser a Xipre, que li deien Kition. Aquí tenim un mapa, aviam. No. Ara aquí. Aquí tenim un mapa que veieu, d'allà van sortir, aviam. No es veu. Bé, aquí veieu, és d'on són originaris els fenicis. El primer que van fer serà, els estaven expulsant els imperis més poderosos, babilonis i assiris, i aquesta gent es va veure obligada a marxar. Van dir, bueno, anem a buscar la vida cap a una altra banda. I van explorar tot el Mediterrani occidental. Al segle IX, abans de Crist, van fundar Cartago, que esdevindria una colònia molt important, Fenícia, i altres poblacions, diguem, menys importants. I a la península ibèrica, malgrat que aquí posa Mallorca, on van instal·lar la seva base va ser a Eivissa, Ibussos, que li deien. A Eivissa.
sobretot van fundar, com ara veurem, poblacions, ciutats, entre elles Gadir, Cadis, les van fundar. Curiosament, a Catalunya no van fundar cap ciutat ni cap població. L'únic que feien a Catalunya era establir-se en el delta de l'Ebre per tirar Ebre amunt a la recerca de lo que buscaven, que ara veurem què és el que buscaven. Però diguem que a Catalunya no es van assentar els fenicis. Però, a veure, no, a veure, jo diria que el problema està aquesta barreta de fusta que hi ha aquí m'està fent la punyeta. No, però bueno, és igual, no que... A veure, ara, deixa-ho anar, aviam ara. A la península ibèrica arriben els fenicis i, com diu aquí, funden diverses ciutats. Gadir, Cadis, la més important, Màlaga, que li deien Malaca, Almuñécar, que li deien Sexi, Abdera, Adra, i Villaricos, que li deien Bària. Aquest és el nom que els deien els fenicis. Va fundar, sobretot, com veieu, cap a la banda del llevant sud i cap a el sud total, cap a l'Atlàntic, no? A Cadis. Però la seva base, la base principal dels fenicis a la península ibèrica va ser Eivissa, vale? I Ebussos. A Catalunya, com deia, van fer negocis en la desembocadura de l'Ebre i a l'Empordà, però no van fundar res. Vale? Només venien a comerciar amb productes metal·lúrgics i sobretot el que buscaven era estany per fabricar bronze. O sigui, el bronze és un material metàl·lic, no? Entenc jo, que surt de l'aleació entre el coure i l'estany. Suposo que coure deurien tenir, perquè no el cercaven aquí, però estany, diguem, sí que cercaven aquí. Vale? I què portaven ells? Portaven vi, oli... No, oli aquests encara no. Els grecs sí que portaven oli. Aquests no. Aquests portaven vi, teles i, diguem, objectes metal·lúrgics. Però aquests fenicis, d'alguna manera, a l'any 500, entre l'any 575 i 550 abans de Crist, se'n van, abandonen la península. Diuen, bueno, aquí ja no hi ha negoci, marxem. Però, clar, van deixar les ciutats aquelles fundades, aquestes ciutats que diem aquí, amb més o menys important, la més important, torno a dir, Cadis. Vale? Però, a l'any 200, ja 300 anys després, el 237, ja ho veurem, diguem, arriben els seus cosins germans de Cartago. Se'n recordeu? Havia dit, al segle IX abans de Crist havien fundat Cartago, que va esdevenir una gran ciutat i poderosa en el Mediterrani, com ja veurem. Doncs bé, aquest any 236 venen els cartaginesos aquí. I aquests sí que venen a colonitzar, a ocupar. No venen com aquests, també a comerciar, suposo, però no venen només a comerciar, venen a imposar el seu domini sobre la península. Bé, aquí, uns altres que van venir van ser els grecs. Els grecs, aquests, no sé per què li costa tant, Ja, espera, deixa'm veure això. No, hòstia, que aquí el... No, això és... A veure. És que... Bueno, però que, ojo que quedarà torçat, això. A veure. Sí, però vigileu perquè aquí darrere hi ha... Ojo, veus? Aquí, aviam. Que hi hagi la connexió directa amb el catxarro aquest.
A veure, ara. Bueno, aquests grecs, resulta que l'any 600 abans de Crist, els grecs havien sortit, venien de Focea. Focea era un lloc que ara situaríem en l'actual Turquia, ¿vale? No a Grècia exactament, sinó a l'actual Turquia. I aquests venien també doncs, a comerciar, bueno, a veure què passa, no? Pues a l'any 600 abans de Crist resulta que funden a França, a l'actual França, una població que es diu Massàlia, que seria la futura Marsella. Vale? I aquests de Marsella, aquests grecs que estaven allà a Marsella, pues 20 anys més tard diuen, hosti, pues anem cap al sud, no? Estem aquí a Marsella, anem aviam què hi ha cap al sud. Arriben cap al sud i es troben al territori actual de Catalunya. I primer es van instal·lar a la petita illeta de Sant Martí d'Empúries, però aviat els hi va quedar petita, no? Perquè aquests sí que ja venien a instal·lar, a quedar, vull dir, a negociar, no a dominar, sinó a comerciar amb els pobles indígenes, no? I, clar, al cap d'un temps se'ls hi va quedar petita a partir d'Empúries i funden el que seria Empòrion, l'actual Empúries. Funden aquesta ciutat, sembla ser que estava controlada per una oligarquia comercial i s'independitzen de Marsella. Aquests grecs es posen aquí i diuen, tu, ara ja nosaltres som aquí els nostres amos. S'independitzen de Marsella i, bueno, sembla ser que els de Marsella pues, no reaccionen, no fan res, deixen fer. Però uns altres, massaliotes de Marsella, funden Rode, que seria l'actual Roses. Vale? A l'any, al segle IV abans de Crist. I també s'independitzarien, a la que s'allunyaven de dir, bueno, agafem independència i aquí està. El que passa que Roses, a mitjans del segle XIII, entraria en decadència i quedaria en no res. Així com Empúries, Empòrion, prosperaria, bueno, pues Roses no. Ja veurem com prosperarà també Empòrion. Per què? Perquè, mira, ara bé, ara sí que... Veus? Veieu? Aquest és el mapa. Aquest és el mapa de les travesses que van fer aquests. Veu? Focea estava aquí, Turquia, ¿vale? I aquesta gent pues, es dedicava a, bueno, a expandir-se per aquí a la recerca de comerç, del comerç. Aquí tenim Massàlia, Empòrion, i aquí Hemeroscopion també van fundar una petita unitat a l'actual població de Dénia, a Alacant. ¿Vale? Hemeroscopion. Però diguem que això no ha transcendit gaire. Sí, però miri com va portar. No, com a la tele? A la tele jo no el veig. Es veu? No, aquí no, es veu allà. Això tindria... M'agradaria que es veiés aquí. Però bueno, en fi, no passa res. Doncs mira, jo abans tenia un i no sé on t'ha anat a parar. Però bueno, que no hi ha problema. Bueno, doncs aquí veiem una mica el periple d'aquests grecs que van acabar arribant i van a fundar Empòrion, no? Llavors, doncs tornem a tenir el problema. Vinga, hombre. Al final, millor, sí. Espera. Ara. Bueno, aquests venien amb objectius comercials, però també de civilització, no? I aquests sí que començaven ja amb oli, aquests ja portaven oli. Aquesta gent ja feia oli en els seus llocs originals. Vi, per sopar, esglaons, teles i productes sumptuosos. Productes sumptuosos que després veurem que els ibers, la aristocràcia ibera,
que vivien, eren els indígenes que vivien aquí, ja, abans de que vinguessin aquests, doncs, bueno, els hi compraven. Eh? I, clar, aquesta gent resulta que no solament van venir aquí a Catalunya, o al territori català, al fundar Empòrio, sinó que comerciaven en tota la costa, fins a arribar a Cadis i Eivissa, amb els fenicis. Els fenicis que s'havien quedat allà, els que s'havien quedat, no que havien abandonat la costa, els que s'havien quedat, doncs, els grecs aquests negociaven amb ells. Bueno, venien a negociar, eren comerciants. Eren comerciants, venien aquí a vendre els seus productes, allò, oli, vi, salabons, eh? I llavors, el 218 abans de Crist, resulta que, ja veurem, després en parlarem, arriben els romans. Els romans a la península ibèrica van entrar per Empòrion. ¿Vale? La porta d'entrada dels romans a la península ibèrica no van venir pels Pirineus, com podríem pensar, i van travessar els Pirineus i van envair la península ibèrica. Ja veurem que després agafen tota la península. Pues el punt d'entrada d'aquests romans que van arribar al 218 abans de Crist, la porta d'entrada a la península ibèrica va ser Empòrion. I d'entrada el que van fer és que al costat d'Empòrion, al costat d'Empúries, van fundar un campament militar, no? Van fundar un campament militar i després fundarien una colònia, Juli Cèsar, ja seria Juli Cèsar, que va fundar una colònia per acollir a veterans de guerra, veterans, militars veterans, pues, com allò que dius, pues, una residència per a aquesta gent i tal. I després, en temps d'August, ja en l'imperi, aquest Empòrion, que canviaria amb el nom d'Emporioae, ja llatinitzat el nom, ja tindria l'estatus de municipium. Després parlarem de la diferència d'estatus de colònia o municipium, perquè hi ha altres categories de poblacions en la colonització romana. Vale? I durant aquest temps, a partir d'aquests anys, aproximadament, els indígenes, els grecs i els romans van conviure en aquest entorn. Van conviure bé i van tenir certa prosperitat econòmica. Val? No es van barallar, per entendre'ns. Perquè els romans d'entrada no venien a barallar-se amb aquests que estaven aquí. Venien, com veureu, després ho parlarem, venien a barallar-se amb els cartaginesos, que era la disputa dels dos, de les dues potències mediterrànies que hi havia a l'època. Vale? Llavors, ostres, què ha passat? I ara aquí què, tu? És per on? A millor és que ja apretes aquí. Ah, mira. I aquí. Ah, onda. Oita. Bueno, anem a veure els ibers. Els ibers eren els indígenes. Eren els que estaven aquí assentats des d'aquelles migracions indoeuropees que hem parlat, no? I estaven aquí. I tota la península ibèrica, com veieu aquí, estava dividida en dues parts en aquella època. Hi havia uns pobles, tot eren pobles, no hi havia estats, no hi havia concepte d'unitat política. Estava la zona aquesta que veieu de color taronja o carbassa, eren pobles de cultura ibèrica, eren ibers. Mentre que aquests que veieu aquí en el mapa en verd eren pobles, també pobles de cultura celta. Vale? Tenim els ibers que ocupaven tot l'arc mediterrani fins a Andalusia, d'acord? I els celtes, o els pobles de cultura celta, diguem, ocupaven la resta del territori de la península. D'acord? Bé. S'havia especulat
de que els ibers eren d'origen africà. Inicialment s'havia especulat amb això, però després estudis més recents, més propers a nosaltres, ho van descartar. Van descartar el fet de que els ibers fossin d'origen africà. Bé, a veure, ara aquí. I aquests pobles ibers, a Catalunya, on estaven? Doncs tenien diferents grups o pobles de diferent, no diferent cultura, no diria diferent cultura, sinó que de diferent organització, però que tots eren ibers. I aquí tenim, per exemple, pues, no sé, aquí tenim els cerdans, vale? Els andosins, que estaven a l'Arc d'Urgell i Andorra, els sindiquets, que estaven a Girona, els laietans, que estaven a Barcelona i Maresme, ausetans cap a la zona de Vic, lacetans cap a la zona de Solsona, i els ilercabons cap a la banda de Tortosa. Tots eren pobles que d'entrada no tenien una organització conjunta, d'unir-se. Després vindrà. Però d'entrada estaven aquí. Llavors, a partir del segle VI, abans de Crist, es concentra el poder en poques mans. Per què? Perquè, sobretot, a part de l'agricultura intensiva, la implantació de l'agricultura intensiva en aquests territoris fa augmentar la població i l'adopció de la metal·lúrgia del ferro fa que l'accés a les armes i a la riquesa. Qui té armes té poder. La qual, entre els que tenien armes i els que tenien riquesa, degut a la seva propietat, no diria jo propietat, però sí que aprofitaven segurament el comerç que van establir amb els pobles aquests que venien, fenicis i grecs. I al final, el bon comerciant acaba fent, en aquella època acabava fent-se ric. Avui poder també és menys probable. Llavors, ja comença a haver-hi una diferenciació social entre camperols i aristòcrates. Comença a haver-hi aquesta diferenciació aquí en els pobles ibers. I apareixen les elits dirigents de guerrers, cabdills, com Mendívil i Mandori, que probablement en algun moment heu sentit parlar. A partir del segle V, procés d'unificació cultural, i llavors integren els distints poblats, comencen a integrar-se, diguem, d'alguna manera, en un conjunt que li diem pròpiament ibèric i on, diguem, destaca l'existència d'una ciutat que li denominen, o una ciutat principal que li diuen Opida, com podríem dir ara la capital de comarca, no? D'alguna manera, que acull diferents serveis per donar serveis a la resta de pobles subordinats del territori. I al segle III, quan arriben els romans, que hem dit abans, el 218 abans de Crist, els troben a tots fragmentats. O sigui que Roma, quan arriba, ve aquí a dominar i es troba de, ostres, tota aquesta gent, uns per aquí, uns per allà, d'acord que hi ha ciutats que ja estan agafant, diguem, poder que els hi dona diferents pobles, i ja veurem què fan els romans, no? A veure, ara. L'economia, aquesta gent de què vivia? Economia fonamentalment i exclusivament agrícola. Que conreaven hort i blat, lleguminoses, i la recol·lecció estacional que estem fent ara, no? Anaven a buscar bolets, com fem ara, o anaven a buscar castanyes, o anaven a buscar glaç,
la recol·lecció estacional. El que sí es generalitza l'ús del ferro en les eines de conreu y además es perfecciona el molí rotatori. El molí rotatori, bueno, l'altre dia vaig estar veient unes imatges, clar, només al final és posar-li un pal per anar molint amb dues pedres una sobre l'altra i anaven així, aquesta gent, vull dir, eh? Després hem vist imatges que potser hi ha un animal que va donant voltes a la nòria, però bueno, això de moment encara no. Llavors, en quant a al bestiar, en quant a la ramaderia, doncs, bueno, tenien això, ovelles, cabres, vaques, porcs, pesca, aquí m'he oblidat de dir aus de corral, també tenien, i el cavall no era, diguem, un objecte ramader, era un objecte d'ostentació, de poder. El que tenia un cavall no era per menjar-se'l, era per figurar. Després veurem, a l'edat mitjana, ho veurem el pròxim dia, a l'edat mitjana, clar, per a ser caballero, havies de tenir un cavall. I no tothom podia ser caballero. No tothom, perquè no tothom tenia un cavall. Hi havia famílies que tenien un cavall i era per a l'hereu, no? I els altres, pues, espavila't, busquen la vida. Això a Catalunya i a la resta de la península. Llavors, què feien aquesta gent? Pues, elaboraven teixits de llana, orfebreria de bronze i de rissa, i importaven, clar, les importacions de productes com a vins i, bueno, vins fonamentalment, com diem aquí, no? I altres. I, bueno, aquí faltaria posar que també importaven objectes d'orfebreria per l'aristocràcia. Vale? Aquests vins que venien d'importació, és com antigament aquí passava, que bevien vins francesos, pues, els que tenien mitjans, i els que no bevien vins de la terra. Vale? Pues aquí també, anava per aquí. Aviam si irà o no. Ara. Van fer servir moneda, s'ha trobat monedes ibèriques que apareixen en el segle III després de Crist. Però després, quan arriben els romans, aquesta moneda ibèrica la transformen en denaris de plata ibèrics. Per entendre'ns, aquí he posat un denari era el sou d'un legionari romà per 3 dies. El sou de 3 dies d'un legionari romà, un denari. Allà no coneixien la inflació. Pobre, no sé com deurien trossejar el denari per viure 3 dies, no? Però bé, aquest era En quant a les llengües hi havia moltes diferents, els ibers, estem parlant, que aquí és on els romans sí que faran una gran tasca, diferents llenguatges, s'han trobat en tauletes de plom, en aquest cas, el plom del Puig de Sant Andreu a Ullestret, s'han trobat aquests escrits de finals del segle IV abans de Crist. Aquesta gent feia servir 28 signes alfabètics i sil·làbics, la qual cosa tampoc és diferent a nosaltres. Nosaltres tenim, en català, tenim 26 lletres. En castellà hi ha 27, perquè hi ha la ñ, i aquests tenien 28. En català, a més, tenim 2 grafemes, que són la C trencada i la L geminada, no? Però, bueno, diguem que no estaven tan lluny de nosaltres. Algú ha estudiat o s'ha dedicat a estudiar la possibilitat de que aquest llenguatge estigués relacionat amb l'euskera i s'ha desestimat. S'ha desestimat el fet de que aquest llenguatge que utilitzaven els ibers tingués alguna relació amb l'euskera. Finalment, la llengua nord-oriental, que era la d'Empúries i d'Ullestret, seria adoptada pels pobles celtibers, amb el temps. Amb el temps. Però amb el temps tots acabaríem parlant llatí. Però amb molt temps. Ara veurem.
Com vivien aquesta gent? Bueno, doncs vivien en cases, aquí s'ha fet una reproducció d'una possible casa ibera, una casa que estava construïda de pedres unides amb fang, vale? Amb la teulada de fusta o encanyissats també amb fang, en una, dues, tres, quatre estances. Aquí veieu que tenien el magatzem, amb una sola porta d'entrada i poques finestres. Per què poques finestres? Perquè era la manera de protegir-se del fred. Clar, contrament. Ara volem moltes finestres per deixar passar la llum, perquè tenim protecció de tots els elements que tenim, els vidres, les fustes, que en aquella època no hi havia res. Vale? Per tant, havien de protegir-se. Després, aquesta gent, quan es van anar juntant en pobles, van anar buscant llocs elevats, com passa aquí a Bolvir. El Castellot, si heu visitat el Castellot de Bolvir, ja veieu que és un lloc elevat per dominar la zona, per veure venir el perill. Després, aquesta gent, per protegir-se de l'exterior, van anar construint muralles alrededor dels poblats. Van fer assentaments més grans cada vegada, amb muralla, torres i fossar, com s'ha trobat a Ullastret i a Burriac, en el Maresme. A Burriac, al costat de Mataró. Les cases es tocaven una al costat de l'altra, com podem veure aquí, més o menys. És una reconstrucció que s'ha fet, com podeu imaginar. Llavors, a veure, tires no tires. Aquí. Aquí hi ha una reproducció virtual del poble d'Ullastret, que s'ha fet al 250 abans de Crist. Algú, no sé qui, no us puc dir qui ho ha fet, però s'ha fet després de les excavacions que s'han fet allà, han dit, bueno, Ullastret hauria de ser una població similar a això que es diu a l'any 250 abans de Crist. En quant a creences, es desconeix molt les creences que tenien. Segur que eren una religió politeïsta, segur que practicaven cultes d'arrel agrària, segurament, o inclús divinització d'herois i dirigents, també sembla ser, però de lo que sí se sap és del seu món funerari. El seu món funerari sí que es coneix perquè s'han trobat urnes enterrades en petites fosses amb ossos calcinats. Per tant, què vol dir? Que cremaven els seus morts i els enterraven en petites fosses. I això és el que s'ha trobat. Això és el que es pot constatar del món funerari. I el que sí també s'ha constatat és que les inhumacions perinatals, és a dir, de criatures recient nascudes amb un màxim d'un mes de vida, eren enterrades a sota la casa, sota el paviment de la casa on vivien, allà enterraven les criatures aquestes. Que, com podeu imaginar, la mortalitat infantil en aquella època hauria de ser important, igual que la mortalitat de les mares a l'hora de parir. Vull dir, també hauria de ser algo important. Bé, aquí. Els ibers, al final, què va passar? Es van convertir en mercenaris, aquesta gent, perquè què van passar? Estaven aquí, tan tranquils, no van venir els fenicis, bé, vam comerciar amb ells, vam fer amics, van venir els grecs, també, vam fer col·legueo. Però quan es van destapar les guerres entre Roma i Cartago, ens van agafar al mig. L'altre dia parlaven que Catalunya havia estat fruit d'estar sempre al mig d'uns. Aquí va començar la primera vegada. La primera vegada ja van estar al mig. Després estarien al mig entre els cristians i els musulmans. Després estarien entre els anglesos i els francesos. Després estarien
entre els francesos i els austríacs. Vull dir, Catalunya sempre està al mig. Sempre ha estat territori on s'han lliurat batalles de gent que no tenien res a veure, home. Que segueixin anat a casa seva, no? Doncs aquí va començar. Perquè el segle T, com diu aquí, va ser important Catalunya en els enfrontaments entre Roma i Cartago. I els ibers, com diu aquí, eren mercenaris que s'apuntaven al que millor paga. Tan fàcil com això, com fan els mercenaris, han fet els mercenaris al llarg de tota la història i a tots els països. Vale? Llavors, clar, degut a la conquesta romana, doncs, clar, vam tenir pèrdues demogràfiques i econòmiques. Clar, una guerra sempre porta això. I a la segona meitat del segle II abans de Crist va haver-hi una recuperació econòmica. Bé, a partir del 100, inici gradual liquidació de l'antiga cultura. Bé, un cop establit Roma aquí, a Catalunya, clar, la cultura ibèrica va anar desapareixent. Per què? Perquè això s'ha demostrat sempre, una cultura més rica acaba tapant i desfent la cultura més pobra. I aquí, evidentment, la cultura romana estava molt per sobre de la cultura que existia aquí en el país, a la península ibèrica. Perquè finalment, a partir del 100, o sigui, inici gradual de la liquidació, Roma, al final, quan s'acaba establint aquí, al final Roma el que volia era tranquil·litat, pau i pagueu els tributs. Pagar tributs. Per què conqueria Roma? Per això, per treure tributs, treure esclaus i treure gent pel seu exèrcit, per les seves legions. I la població tranquil·lita. Tranquil·la i pagueu el que us demanem. Llavors anem a veure aquest Roma i Cartago, aquestes potències mediterrànies de l'època. Doncs bé, mireu, a inicis del segle III, abans de Crist, Cartago, tot això que està verd, era d'influència cartaginesa, tot això que veieu verd. I Roma només tenia gran influència sobre la península itàlica. D'acord? Però fixeu-vos que Còrsega, Sardenya, part de Sicília, Sicília excepte Siracusa, que era una ciutat independent. Aquesta no, ni romanos ni cartagineses. Siracusa era a part. Però els cartaginesos, veureu, el que dominaven a principis del segle III abans de Crist. Però, clar, els romans no estaven gaire contents, no estaven contents amb això. I llavors anem a veure. Roma, com va anar Roma? Roma es va fundar al 753 abans de Crist. S'havia fundat abans Cartago. Cartago s'havia fundat entre el 825, 850 o 825 abans de Crist, o sigui, abans de Roma. Es funda la ciutat de Roma, la tradició diu que la van fundar Ròmul i Rem, però a la península itàlica, en aquella època, quan es funda Roma, hi havia diferents pobles, com aquí. Hi havia diferents pobles, llatins, etruscos, sabins, i durant 244 anys Roma va ser una monarquia. Amb reis de diferents pobles, llatins, d'origen llatí, etrusc, sabí, i el primer rei que va haver-hi va ser Ròmul. Primer rei. Però, durant 244 anys va ser una monarquia. I del 509 al 27 abans de Crist, ben bé quasi 500 anys, Roma va ser una república. Es va convertir en una república, de monarquia va passar a república. El 603, els segles 3 i 2 abans de Crist, inicien ja com a república, inicia la conquesta del Mediterrani i de l'Orient. I les primeres províncies romanes que es creen, que ara veurem per què abans dèiem que Sicília, Sardenya, i aquí m'he descuidat de Còrsega, també està allà Còrsega, estaven sota influència cartaginesa,
però amb les primeres províncies romanes després de la Primera Guerra Púnica, que ara parlarem, ja van ser les primeres províncies que Roma va crear, entre les quals estava Hispània, també, Macedònia i Àfrica. I a finals del segle a finals del segle II i I abans de Crist, llavors van haver revoltes, conspiracions i guerres civils a Roma. Aquí he parlat una mica, una primera pinzellada de Roma. Bueno, Roma, el 27 abans de Crist es constitueix en imperi, acaba la república i comença l'imperi amb August, va ser el primer emperador romà, i el 395 després de Crist, un emperador, Teodosi I, decideix dividir l'imperi en dues. L'imperi d'Occident, amb capital a Roma, i l'imperi d'Orient, amb capital a Constantinoble. I què fa aquest home? Pues el divideix, posa d'emperador d'Occident a un fill i d'emperador d'Orient a un altre fill. Reparteix l'imperi entre dos dels seus fills. No sé si en tenia més. Potser sí que en tenia, potser no reconeguts. També és possible. Total, que per acabar, per fer, això entrarem més en detall el pròxim dia. El 476, ja de la nostra era, és ja la fi de l'imperi d'Occident, quan Roma, la rendició de Roma a Odoacre, que era el rei d'una tribu germànica, el Sèrum, que es deien. 470. I el 1453, és dir, gairebé 1.000 anys després, va durar l'imperi d'Orient, amb capital a Constantinoble, que va caure en mans dels turcs otomans, el 1450. O sigui que, diguem, l'imperi d'Orient, com us dic aquí, va durar 1.000 anys més que l'imperi d'Occident, que estava en capital a Roma. Cartago, què podem dir de Cartago? Doncs va ser fundat entre 1825 i 1820 abans de Crist, o sigui, abans de Roma. Els fenicis, us en recordeu, havien arribat allà i van arribar, aquí s'ha fet una reproducció, una reconstrucció de lo que hauria ser la ciutat de Cartago, aquí. I, bueno, diguem, va ser una república sempre, des del principi, va ser una república, i durant molt temps va ser molt més pròspera que Roma, Cartago. I llavors, clar, s'estableix aquesta lluita per l'hegemonia en el Mediterrani occidental. Entre Cartago, hem vist el mapa d'abans, de dir, bueno, doncs no pot ser Roma, diguem, desencadena les... entre Roma i Cartago, no sé si l'un per l'altre, desencadenen la Primera Guerra Púnica, que es va desenvolupar entre el 264 i el 241 abans de Crist, de la qual va sortir vencedor Roma, i és quan es va quedar les illes de Sicília, Sardenya i Còrsega. D'acord? Després encara hi hauria una segona guerra púnica, aquella famosa que Aníbal se'n va a Roma a plantar-li cara als romans, des d'aquí, des de la península ibèrica, fins que acaba aquesta guerra, el 202 abans de Crist, amb la derrota d'Aníbal a la batalla de Zama, al costat a prop de Cartago, I al 149-146 els romans no tenien prou, engeguen la tercera guerra púnica i arrasen Cartago. Ho deixen tot arrasat, la destrucció de Cartago. S'ha acabat Cartago. Cartago, no sé, abans hem vist, estava situat al nord d'Àfrica, en l'actual Tunísia. L'actual Tunísia. Bé, anem a veure. Sí, mira, si li dono així, sí que va, Bueno, anem a veure a Catalunya quins efectes va tenir l'arribada dels romans, no? Després de la Primera Guerra Púnica, aquella que hem vist, la dinastia que va estar entre aquests anys, 264-241,
doncs els cartaginesos ens han arrebatat les illes, Sicília, Còrsega i Sardenya, doncs saps què? Anem a la península Ibèrica. Anem allà, tu, que ja tenim parents a Cádiz, tenim parents i ens acolliran. I llavors traspassen l'estret i venen a la península Ibèrica amb la intenció d'implantar-se, de conquerir, no venen a comerciar, venen a ocupar. ¿Vale? I acaba dominant Andalusia i part del centre i de l'est, com es veu aquí. Aquí veieu en verd, vale? Mira, hòstia, això no? Bueno, traspassen el d'allò, traspassen l'estret i, diguem, acaben dominant tota aquesta part de la península ibèrica, els cartaginesos. Mentrestant, els romans continuaven mantenint la seva el que havien guanyat després de la Primera Guerra Púnica. No? I llavors, bueno, arriba el 237, abans de Cris, amic de la barca, vale? I després el 228 és substituït per el seu gendre Asdrúbal, que el succeeix com a governador d'Ibèria. Ibèria va ser un nom que els hi van posar els grecs, perdó. Els grecs hi van posar a la península ibèrica el nom d'Ibèria. Vale? Bueno, total que el seu gendre, aquest Asdrúbal, el succeeix el 228 i funda, el 227 abans de Crist, funda la ciutat com a capital d'aquesta possessió que tenien a la península ibèrica, funden Cartago Nova, és a dir, l'actual Cartagena. Vale? L'actual Cartagena, com a capital d'aquestes possessions que havien conquerit a la península ibèrica. Llavors, què passa? Roma, el 226, un any després, que, fixeu-vos, del 237 al 226 han passat 11 anys, des que Amílcar Barca ha desembarcat a Cádiz, han dominat tot això, Roma reacciona i diu, això no pot ser, què és que estan fent aquí? No pot ser que ara ens deixem aquí triturar tot aquest territori al que nosaltres podríem optar. I força el Tractat de l'Ebre. El Tractat de l'Ebre el que diu és que Roma i Cartago estableixen un tractat, com bé diu, i diu, mira, escolta, de l'Ebre cap avall és cartaginès, és per Cartago, però de l'Ebre cap amunt és Roma. Encara que no havien arribat, encara no havien arribat els romans aquí, però ja s'estaven, diguem, adjudicant aquest territori. Però penseu que els romans van arribar al 218, poc després, al 218 abans de Crist. I, bueno, i tracten això. I sí, queden d'acord, molt bé, vale, tots amics, vale. Però, clar, resulta que el 219 Aníbal pren la ciutat de Sagunt. Vale? Que era Aníbal, que era el successor d'Asdrúbal. Asdrúbal ja havia mort i Aníbal, diguem, pren la ciutat de Sagunt. Però Roma diu, Sagunt està per sota de l'Ebre, tots sabem. Però Roma diu, aquesta ciutat és romana. I els cartaginesos, com que és romana? Està al sud de l'Ebre. Per què és romana? Bueno, i aquí s'engeguen les hostilitats d'una segona guerra, la Segona Guerra Púnica. Per aquesta segona, desencadenament de la Segona Guerra Púnica, i Aníbal què fa? Aníbal reuneix un exèrcit de 60.000 homes, amb tota la parafernàlia aquesta de cavalls, elefants, etc., amb molts contingents indígenes ibèrics, no? El que deien els mercenaris ibèrics, s'apuntaven, doncs, bueno, Aníbal els convenç, els paga i tots cap a Roma. I se'n van cap a Roma. Traspassa els Pirineus, traspassa els Alps, es presenta a la península itàlica, té diverses victòries sobre els romans, la més important, la batalla de Canes, el 216 abans de Crist,
i es presenta davant Roma, però no entra a Roma. Fa com Napoleó a Moscou, que tampoc va entrar. Es va quedar a les portes. Vale? Aquest també arriba a Roma, però no entra. Però és que, clar, mentrestant, els romans, que no eren tontos, naturalment, diu, hòstia, aquest ha vingut per aquí, pel nord, ens està atacant aquí al nord, doncs ara què farem? Organitzen tota una flota, un exèrcit, embarca amb un exèrcit i ve, llavors, d'aquí, a la península ibèrica, per Empòrium, al 218 abans de Crist, amb Gneu Corneli Escipió desembarca a Empòrium amb dues legions romanes per atacar la retaguardia d'Aníbal. Aníbal estava allà a Roma, vinga, tal, doncs l'altre diu, doncs mira, ara vindrem per aquí i t'atacarem per l'esquena. I així va ser. I així va ser, atacar la retaguarda de... No, no ha funcionat aquesta vegada. Eh, ara, ataca, i llavors, els 216, o sigui, 2 anys després, els romans guanyen aquí amb el Baix Ebre, els hi guanyen els cartaginesos a la batalla a Ibera, en el Baix Ebre. En conseqüència, els romans passen a controlar el litoral català, perquè el litoral llevantí ja no solament el català. Els romans, clar, els cartaginesos havien anat tots cap allà, doncs ara aquí nosaltres dominem tot el, tot el litoral. I llavors Tàrraco agafa el paper preponderant com a aliat de Roma. Aquí també van haver-hi pobles ibèrics d'aquests que anaven contra Roma i, bueno, i els romans, diguem, que eren aliats dels cartaginesos i els romans doncs, els van atacar, no? I els van massacrar d'alguna manera. I el 202, aquesta segona guerra púnica que havia iniciat amb la pressa de Sagunt, que s'havia iniciat amb la pressa de Sagunt i que Aníbal havia fet l'aventura d'anar cap a la península itàlica, doncs acaba el 202 abans de Crist en la batalla de Zama, prop de Cartago, que seria la derrota definitiva de Cartago. Estem en la segona guerra púnica. Sería la derrota definitiva de Cartago, hasta aquí hemos llegado, amb les tropes a càrrec d'aquest Publi Corneli Escipió, que també se li deia l'africà. Vale? Ara, posteriorment, clar, Cartago va perdre Cartagena, Cádiz, i van ser expulsats definitivament els cartaginesos de la península ibèrica. És a dir, després d'aquesta segona guerra púnica, després de l'any 202 abans de Crist, aquí com a potència dominant a la península ibèrica només quedava Roma. Ja està. Ja els fenicis i els grecs havien vingut només a comerciar, a fer, van fundar ciutats i tal, però diguem no van venir per colonitzar, no van venir per ocupar. Cartago sí que havia vingut, però Roma els va fer fora, els romans. Bueno, aquí els pobles ibèrics, alguns d'ells, perdoneu que agafaré una mica d'aigua. Van haver-hi alguns pobles ibèrics que es van rebel·lar contra els romans, no? Els ilergets, els lacetans, sabucetans, es van rebel·lar, però bueno, van ser, doncs, com us deia, massacrats, i els cabdills, que eren Indíbil i Mandoni, van ser executats. I aquí, després del 201 abans de Crist, que van haver-hi aquestes revoltes, es va acabar ja la resistència al domini romà. Després vendrien altres resistències per no pagar impostos, per el que sigui. Però bueno, la resistència en plan militar es va acabar aquí. Llavors, sobre la transcendència de la victòria, doncs Roma va quedar, com us deia, com a única gran potència a la zona. Hispània reestructura el teixit existent i gradualment
I gradualment, clar, la majoria dels ibèrics, sobretot l'aristocràcia, les elits urbanes, les elits urbanes es van anar, es van anar romanitzant, van anar agafant la cultura romana. Com dèiem abans, una cultura molt més rica que la que hi havia dels pobles indígenes, vale? Llavors, diguem, va començar la romanització, va començar per aquestes elits urbanes i després es va anar estenent. Però bueno, no us perdeu la cosa. Diu, el procés d'assimilació va concloure en temps de l'emperador Caracalla, el 211-217 després de Crist. O sigui, va durar 400 anys el procés d'assimilació de la cultura ibèrica, la total assimilació de la cultura ibèrica per la cultura romana. Va durar 400 anys, fins que va arribar a l'últim hivern, que ja era ciutadà romà, o ciutadà o amb alguna categoria jurídica. Eh? Llavors, clar, el llatí, com us podeu imaginar, va substituir totes les llengües que es parlaven aquí, va ser imposat el llatí per tothom i, bueno, diguem que es dona per conclòs el període aquest de romanització cap a aquest any 211-217 després de Crist. Després de Crist. Llavors, Roma, inicialment, el que va fer és volia eliminar qualsevol resistència cartaginesa que quedés per aquí, no? Per això va, d'alguna manera, anar als pobles aquests que hem vist que es van revoltar, els van anar estomacant o dominant. I el seu objectiu era aquest, i el primer objectiu era aquest, eliminar les resistències que poguessin i qualsevol rebrot de la resistència cartaginesa. Però un cop ja tranquil·litzat el territori i tal, què volia Roma? Controlar les noves terres, explotar les seves matèries primes i cobrar tribut. Cobrar tribut, l'estipendium, que se'n deia. Deia l'estipendium, que eren els tributs que havien de pagar com a pobles colonitzats o com a ciutadans. Els romans no pagaven tant, o no pagaven, vaja. Total, el 198, el 198 abans de Crist, Roma crea dues províncies aquí a Hispània. Vale? Dues províncies, aquesta en verd, que és la Hispània Citerior, amb capital a Tàrraco, vale? I aquesta que està en color beix, diríem, que és la Hispània Ulterior, amb capital a Còrdova, a Corduba, se'n deia. I aquesta banda d'aquí quedava una mica per dominar. No estava dominada. La part de l'Astúries, Cantàbria, el nord de Lleó, el nord de Castella, quedava allà, i bueno, ja veurem. Després vindria August com a emperador i els sometria també, els incorporaria. Però en aquest moment, el 198 abans de Crist, no, anaven per lliure, diguem, encara. Es van produir revoltes antitributàries, el que us deia, es van acabar les resistències per plantar cara a Roma, però, diguem, allò de pagar tributs a ningú li agrada, no ens agrada ara, ni els hi agradava llavors tampoc. Clar, llavors, diguem, van haver-hi diversos pobles del nord-est, no? A excepció dels Sillerheads, que aquests eren més sumisos. En l'àrea dels celtibers, en els 153-133 abans de Crist, va haver-hi l'episodi de Numància, que tots d'alguna manera hem sentit parlar, i en el 146-139 abans de Crist, a la regió dels Lusitans, amb Viriato com a líder, que també va ser. Numància ja sabeu que va ser ocupada després de diversos ridículs de Roma, i el cas de Viriato, que va ser traït per algú de la seva colla. Total, que Roma va acabar dominant els pobladors de tota Hispània, excepte aquella banda d'allà, començant per Catalunya. El territori català va ser el primer dominat per Roma. Per què? Perquè es on havien entrat els romans, estaven allà.
havien entrat, doncs el primer que hem de mirar allà on hem arribat primer. Llavors, Catalunya, durant tot el segle II va ser lloc de pas dels exèrcits romans, el que us deia abans. Catalunya està al mig de tot. El problema és aquest, que anaven a la conquesta de l'interior i d'Occident, que s'anaven, venien, llavors entraven pels ports del litoral català, les legions, per anar cap a l'interior de la península, a conquerir, no? A sotmetre els pobles. I els exèrcits no venien només militars, també venien gent a fer negoci. Venia gent, acompanyaven els militars, els exèrcits, venien el que se'n deien mercatores i negociatores, en llatí. Però que venien gent a fer fortuna. Vaja, bueno, una mica com després van anar els castellans a Amèrica, no? No solament anaven els, els militars o els exèrcits, sinó que anaven també gent a fer, bueno, a fer fortuna. I la Vall de l'Ebre, la Vall de l'Ebre va representar la via de penetració cap a l'interior de la península. O sigui que no ho he llegit, però suposo que, clar, ja per lo que és la desembocadura de l'Ebre, hauria d'haver-hi algun port, no sé si la Ràpita existia o no existia, però que haurien de desembarcar legions romanes que remuntaven la Vall de l'Ebre per anar cap a l'interior. Llavors, aquesta gent van crear ciutats aquí a la península Ibèrica. ¿Vale? La civitas llatina constava del nucli urbà, que ara diríem la ciutat, i un territori dependent. ¿Vale? Un territori que dividia la divisió de l'espai, o sigui, també organitzava en aquest territori dependent, organitzava la divisió de l'espai agrícola, o sigui, venia amb una organització per dividir l'espai agrícola alrededor del nucli urbà i la construcció de les vies de comunicació. Aquests ja venien amb el... Tenien, diguem, ja clar que hi havia que construir vies de comunicació per connectar les diferents ciutats que anaven fundant. Comença en aquesta època, entre el 49 i 45, abans de Crist, encara estem, abans de Crist, estem a la República de Roma, s'inicia la municipalització d'Hispània. Llavors, categories jurídiques. Quan venien aquí i fundaven un nucli urbà, li donaven la categoria que li donaven afectava a la posició jurídica dels seus pobladors de cara a Roma. És a dir, els pobladors d'una colònia romana o llatina, podia ser romana o llatina, pues, representava una nova ordenació jurídica del nucli, d'acord? De tota la gent que està. El municipium, que abans hem vist, el municipium Emporiae, que va fundar August, que no va fundar, li va donar la categoria de municipi. Reconeixement jurídic dels ciutadans ja existent. Municipium, una colònia depenia totalment de Roma. Totalment. Diguem, poder centralitzat, que diríem ara, de Roma sobre la colònia. Però, en canvi, el municipium tenia més autonomia. El municipium, si tenia la categoria de municipium, tenia més autonomia respecte de Roma. Després hi havia l'oppidum, que era un recinte urbà definit per una muralla. Jo li deien oppidum. La prefectura, que eren aldees sense capitalitat definida. El fòrum, que era un nucli en funcions de mercat. I el castellum, que era un poblat fortificat. Les diferents categories d'urbanització que va implantar Roma. Llavors van fundar noves ciutats aquí a Catalunya. Aquí tenim una reproducció de l'antiga Tàrraco, podeu veure, no sé si es veu gaire bé, però bé, sí. Una reproducció, una reconstrucció de l'antiga Tàrraco,
I, clar, les ciutats, aquestes que els seus habitants continuaven sent indígenes. Vull dir, no venien els romans de Roma a poblar les ciutats que fundaven aquí. No, eren indígenes, eren ibers, no? Que s'anaven romanitzant, com us he dit abans, a poc a poc. Els regidors d'aquests nuclis urbans, eren les elits indígenes que havien començat a romanitzar-se primer que la resta del poble. Eh? I llavors aquí van fundar, doncs mira, bueno, alguns nuclis anteriors van canviar de lloc per adaptar-se a les vies de comunicació. És a dir, Girona, Gerunda, que la van desplaçar des de Sant Julià de Ramis. Existia ja un poblat, una població a Sant Julià de Ramis, i la van portar a l'actual Girona, a Bellum de Gerunda, perquè estigués, com veurem després, en la Via Laietana. En la Via Laietana, que estaven construint. Igual que van fer quan van fundar Mataró i Luro, que van desplaçar el poble antic de Burriac, que està també al Maresme, i ells van dir, bueno, doncs, aquest poblat l'anem a desplaçar i el posem a la costa amb el nom d'Iluro. I Tàrraco també es va construir al costat d'un antigue nucli ibèric que es deia Quese, i que va obtenir el grau de colònia de dret romà, que era el màxim estatus jurídic que podia tenir un nucli urbà fundat pels romans. Bueno, ja hem dit que Tàrraco era la capital de la Hispània Interior. Bé, Emporioe es va construir aquí, aquí, hòstia, se ha caído esto. Aquí veieu Emporio, la ciutat grega, i aquí els romans van construir la ciutat romana, d'Emporium, també. Però al costat. Aquí havien fundat primer un camp militar, i després allò per acollir els veterans de guerra, i aquí. Bé, i, bueno, Barcino, també una altra ciutat que van fundar també on hi havia poblats ibèrics. I l'Erda, aquesta no va canviar, i Lleida no va canviar d'ubicació. Aquesta va permanèixer tal qual. Hi ha altres poblacions que van fundar els romans aquí a Catalunya, doncs, sobretot a la província de Lleida, veiem a Eso, Isona, Guissona, Cigarra, Prats de Rei, bueno, ja a la costa, Badalona, Bètolo, Blandae, Blanes, i aquí, al costat, Júlia Líbica, a Llívia. Totes aquestes són poblacions que van fundar a Catalunya. La tendència, doncs, a establir-se a la planura al costat de les terres de cultiu. I entre els anys 120 i 110 abans de Crist, a Catalunya es traça la primera xarxa viària d'Espanya. Igual que la primera autopista d'Espanya va ser Barcelona-Mataró, el primer tren d'Espanya va ser Barcelona-Mataró, doncs aquí la primera xarxa viària dels romans es va començar a construir aquí a Catalunya amb la futura via Augusta pel litoral, que enllaçava amb la via Domitia que venia del sud de França, del Llenguadoc, que venia del sud de França, la via Domitia. I també es va construir una via transversal des de Tàrraco cap a Lleida i cap a Osca. Això pel que fa a Catalunya. Al segle I abans de Crist, Catalunya va ser l'escenari d'enfrontament. Abans us he dit que, bueno, aquí ja ho deu dir, que va haver-hi guerres civils entre els mateixos romans. I Catalunya va ser territori també on es van esbatussar entre ells. Ja s'havien esbatussat amb els cartaginesos i ara s'esbatussaven entre ells.
diverses guerres civils, com aquí. Resulta que aquest any, l'any 60, i bueno, els indígenes, com sempre, aquí, pues, carne de canyón, no? Per un bàndol o per l'altre. Eh, Entre l'any 60 i 53, a Roma s'estableix un triumvirat entre Cèsar, Cras i Pompeu com a cop d'estat cap al Senat. Penseu que estem en una república, hi ha un Senat, i aquests tres es posen d'acord per donar un cop d'estat contra el Senat. Es posen d'acord i per agafar el poder de Roma. I les províncies hispanes es reparteixen entre Cèsar, Cras i Pompeu. Bueno, tu que t'encarregues de què? I les províncies hispanes queden sota l'autoritat de Pompeu, Pompeu Magna. I al 49, abans de Crist, resulta, bueno, Cras no triga massa a morir en una batalla a Orient, contra els parts, crec recordar, i queden Cèsar i Pompeu. I al 49, abans de Crist, Juli Cèsar creua el Rubicó i ocupa Roma. El Rubicó, bé, no sé si esteu familiaritzats, el Rubicó és un riu. És un riu que antigament delimitava el que seria el territori de Roma, el que ara podríem dir el terme municipal, no? De Roma. Pues el riu aquest delimitava de dir, a partir d'aquí cap aquí és Roma, a partir cap allà, pues no, és territori dominat per Roma, però no és Roma. Les legions romanes que tornaven de conquestes, de batalles, d'aquí per allà, abans de travessar el riu aquest, s'havien de desarmar, s'havien de treure les armes. No podien entrar a Roma armats, no podien entrar en formació, com ara seria amb una legió, no podien, estava prohibit per llei. Llavors s'havien de desarmar en el riu. Pues Cèsar això s'ho passa pel barret, vale? I ocupa Roma, amb les seves legions que venien de les Gàlies, crec recordar. I com a conseqüència d'això, d'aquest fet de Juli Cèsar, es desencadena una guerra civil entre Cèsar i Pompeu. Ja us he dit que Cras havia mort en una batalla, ¿vale? I Cèsar i Pompeu, bueno, pues, estableixen una guerra civil. No? Cèsar vingué a Hispània per enfrontar-se als pompeians, he dit abans que Hispània estava sota l'autoritat de Pompeu, i a la batalla d'Ilerda guanya Cèsar a Pompeu. Vale? Llavors, clar, Juli Cèsar surt vencedor d'aquesta guerra civil contra Pompeu, surt vencedor, i llavors és nomenat dictador. S'ha acabat la república. Volia acabar la república. Vale? Llavors enfrontat al Senat perquè el Senat volia conservar la república. El Senat volia conservar la república i Cèsar, no, aquí mano jo i punto pelota. No? Llavors la guerra va continuar a l'Orient fins que el 44 abans de Crist, que Cèsar va ser assassinat. Vale? Aquí hi ha una escena, diguem, que tracta de representar l'assassinat de Cèsar per diferents senadors. Aquí a Hispània el que fa, deixat això, deixem de banda, i ara parlem una mica de com funcionava l'administració romana aquí, a Hispània, i concretament també a Catalunya, naturalment. Bé, els diferents funcionaris, les diferents categories de funcionaris que hi havia el praetor, que era el màxim responsable de cada província. Vale? El praetor era... A mi m'ha semblat assimilar-ho en l'època de Franco, el que era el governador civil. Vale? En l'època franquista ara no existeix aquest puesto, però durant 40 anys va existir el governador civil. Bueno, i abans també, abans de Franco. Bueno, aquest senyor, com a màxim responsable de cada província, havia de mantenir
en pau la província, en les fronteres interiors estables i cobrar els impostos. Important era. Aquest home sabia, era el responsable de que es cobressin els impostos. Després hi havia el quaestor, que supervisava la recaptació. Era el ministre d'Hisenda. ¿Vale? Aquest, de la província, en aquest cas. Després hi havia uns que se'n deien legat i opida, que eren els intermediaris entre el praetor, entre el governador, i els dirigents indígenes. Abans hem dit que les ciutats estaven regides per diferents elits urbanes indígenes romanitzades o en procés de romanització, doncs aquests, el legat i opida, eren els que feien intermediari entre el màxim responsable de la província, que en l'Espanya interior estava a Tàrraco, capital, ¿vale? I els intermediaris i els diferents nuclis urbans que hi havia. I després hi havia els negociatores, abans us he dit que els militars venien acompanyats de negociatores i mercatores, i aquests negociatores el que s'encarregaven era de proveir a les tropes de les seves necessitats, de la logística de les seves necessitats, i canviaven els botins per diners. Com us podeu imaginar, quan una legió, quan un exèrcit, o quan és igual, un grup de militars aquests ocupaven una ciutat, doncs es feien embotir. Perquè una part del seu salari era això, era el botí. Si no hi ha botí, no anem a lluitar. Per què? Ara, clar, els mandos d'aquests militars ja els menjaven el cap dient, si no, no, anem allà, tu, que arrastrem i, bueno, i agafarem un botí de... I després hi havia o no hi havia. Però en tot cas, clar, quan venia un militar, un legionari, i venia, hosti, que m'han donat aquest gerro de no sé què, de bronze, posem per cas. Bueno, jo què faig amb això? Doncs aquests, els negociatores, és el que diu, va, doncs mira, et dono un denari, o 2 denaris, o 3 denaris, o X denaris. ¿Vale? Les terres, les cases i les persones passaven a ser propietat del Senat de Roma i pobles romans, obligats a pagar l'estipendium, naturalment, com dèiem, cap dret jurídic enfront del ciutadà romà. Aquest era el ciutadà romà de cara a qualsevol d'aquestes persones que vivien als territoris ocupats, no tenies res a guanyar. Vull dir, si tu t'enfrontaves a un ciutadà romà per uns drets determinats sobre un terreny, sobre un animal, sobre qualsevol cosa, oblida. No guanyaràs. Segur que perds. ¿Vale? O sigui que enfront del ciutadà romà no hi havia res a fer. A més, els habitants d'aquestes poblacions podien ser esclavitzats. Si algú determinava, alguna autoritat ho decidia, podien ser. Existia un estatus d'intermedi, de ciutadà llatí, amb els mateixos drets que els romans. El que passa que no podia ni votar ni ser votat, ni ser escollit. Un ciutadà llatí, amb la categoria de llatí, tenia els mateixos drets que els romans, però, hombre, mira, ara surt per aquí, aquest. Bueno, excepte que no podien ni votar ni ser escollits. I què els hi quedava amb aquesta gent, amb aquests indígenes, ja sigui d'Hispània, de la Gàlia o de Britània? És igual. Què els hi quedava amb aquesta? L'únic camí per promocionar-se socialment era alistar-se a l'exèrcit i obtenir mèrits en el camp de batalla. T'apuntaves a l'exèrcit i si després en el camp de batalla ho feies bé i t'ho reconeixien, una cosa és que ho fessis bé i una altra cosa és que t'ho reconeguin, doncs podies pujar de categoria social dins de la societat romana. L'exèrcit era la via de promoció social. Vinga, ara aquí. Bueno, total que al final el gran projecte engegat per Juli Cèsar seria acabat després del seu assassinat i les guerres que van continuar amb Marc Antoni, Pompeu i tots aquests, que
que no en parlarem d'això, però va ser acabat per al seu nebot. El seu nebot era Gai Octavi, que seria el primer emperador de Roma amb el nom d'August, amb el nom de César August. I això és el que veurem el pròxim dia. Perquè el pròxim dia, a veure si passa, el pròxim dia l'imperi romà va arribar a ser això que veieu aquí. Va tenir tota aquesta extensió que veieu en aquest mapa, l'imperi romà. D'acord? Que després, com has dit abans, i ja tornarem a parlar, hòstia, tornarem a parlar el pròxim dia, va haver-hi Teodosi I, que el 395, a l'any 395, després de Crist, va partir per aquí. Va dir, més o menys, segurem, tinc un mapa que ho indica. Més o menys va dir Imperi d'Occident, on estava Hispània, perdó, Imperi d'Occident i Imperi d'Orient, que era tot això d'aquí. Amb la capital aquí a Constantinoble. Doncs això és el que veurem el pròxim dia, que comprendrà cronològicament des de l'any 27 abans de Crist, que és quan es funda l'imperi romà, el 27 abans de Crist, i arribarem al 713. Ja estaríem a dins de l'edat mitjana. Estarem a dins de l'edat mitjana amb l'arribada dels visigots aquí, després de la caiguda de l'imperi romà d'Occident. Al final, els pobles bàrbars van... Que bàrbar no és dolent, bàrbar vol dir estranger. Vull dir, no vol dir que ets un celebrat. No, de tot n'hi hauria, però no. Eren els pobles estrangers i aquí van arribar els visigots. Doncs, aquí ho veurem. Perquè, clar, no hem de perdre de vista, també, i us voldria recordar, arribarem al 713, però és que al 711, 2 anys abans on arribarem, ja havien arribat els musulmans per aquí. Al 611 ja havien arribat els musulmans per aquí i tiraven amunt, fins que els francesos els van parar els peus a Poitiers. I això és per avui. Bé, no sé si teniu alguna pregunta.